Quasi 600 alumnes del Garraf comencen avui els exàmens de selectivitat a Vilanova i la Geltrú, pendents de les notes que puguin treure i poder accedir als estudis universitaris que volen cursar. Les imatges de silenci a les aules, nervis i d'alumnes estudiant entre examen i examen s'han repetit avui a les aules de la Universitat Politècnica de Vilanova. Una selectivitat amb pocs canvis respecte a l'any passat i de transició, en el cas d'algunes assignatures com la de català, que l'any que ve ja no incorporarà les lectures obligatòries. Què tal com estan? Tres dies d'exàmens en una prova important per al futur de tots aquests estudiants. Veurem com els ha anat aquesta primera jornada de selectivitat. És un dels titulars que ens deixa aquest 4 de juny, on també anirem, per exemple, de turisme de congressos. I és que el turisme de convencions se situa ja al 50% del total que rep Sitges al llarg de l'any, igualant el percentatge del turisme vacacional. Aquests dies Sitges és seu del Catalunya Business Meeting, una jornada que reuneix fins a 30 organitzadors d'esdeveniments que estan interessats en oportunitats de negoci al territori. Una molt bona opció per a les empreses locals perquè s'hi poden reunir cara a cara. I baixa l'atur al Garraf per quart mes consecutiu, amb 7.358 persones al tancar el mes de maig, gairebé un centenar menys que l'abril. Per municipis són precisament els més petits de la comarca, Canyelles i Olivella, els que tenen un mínim repunt de persones desocupades, però al global de la comarca es registren xifres en positiu. L'atur interanual també té al Garraf una lectura positiva. Baixen en 219 les persones que busquen feina a la comarca al maig respecte ara fa un any. I el Garraf Sona torna a plegar més d'una vintena de festivals de la comarca sota una mateixa marca i amb l'impuls de l'Agència de Desenvolupament Econòmic No de Garraf, que busca que els festivals esdevinguin un pol d'atracció de visitants. La novetat d'aquest any és un joc de realitat augmentada pels assistents a les diferents propostes del programa del Garraf Sona, però també es premia visitar espais singulars de la comarca. I en esports, l'Atlètic Cubelles s'ha quedat sense premi i no ha pogut aconseguir l'ascens a tercera catalana després de perdre en el partit decisiu del play-off davant el Creixell. Els d'Ivan Atienza no van poder fer bo el factor camp i van acabar pagant els nervis en un partit on van estar desafortunats i que van perdre 0-2, fruit de dos gols a pilota aturada. Ara ho vèiem, gairebé 600 alumnes de batxillerat del Garraf han canviat avui les aules del que fins ara han estat els seus instituts per les aules de la Universitat Politècnica de Catalunya a Vilanova. Han començat a examinar-se a la selectivitat. Són tres dies en què posaran a prova els coneixements que han adquirit abans d'accedir al món universitari. Ha estat un matí de nervis per a tots ells, per la situació que es viu en una jornada com la d'avui, però sobretot perquè són conscients del que s'hi juguen. El de Llengua i Literatura Castellana ha estat novament el primer dels nou exàmens als que s'han d'enfrontar els 576 alumnes dels instituts del Garraf, que aquesta setmana els toca passar per la selectivitat. Entre els temes a treballar en aquesta primera prova, les lectures d'Anada i la Fundació. Una primera prova de foc que a tots els ha servit també per adaptar-se al que seran aquests tres dies d'exàmens, moderar els nervis i, en la majoria de casos, comprovar que com a mínim el primer test ha estat assequible. Encara que els nervis poden jugar una mala passada a l'hora d'entendre el que s'està preguntant, les sensacions són majoritàriament bones. La veritat és que m'ha anat bastant bé. El que passa és que ara, comentant amb els companys, m'he adonat que l'he liat una mica, però no, en sensacions generals, bastant bé. O sigui, no n'ha anat a pillar. Jo crec que ha anat força bé, no s'han complicat gaire en la part comuna, podien haver posat uns termes molt, molt més complicats dels que han sortit i jo crec que ha anat bé en general. Aquest és un any de transició per a algunes assignatures, com la de català, que l'any que ve veurà com les lectures obligatòries deixaran de ser matèria d'examen tal i com s'han plantejat fins ara. Són tres dies d'exàmens que arriben després de setmanes preparant intensament la selectivitat a les aules. La confiança acaba sent un bon antídot per evitar uns nervis que, malgrat tot, no desapareixen.
La veritat, la setmana anterior estava bastant nerviosa, però ahir em vaig començar a relaxar. I la part comuna sí que l'he trobat més difícil, però la part d'escollir l'opció que és la que he fet l'he trobat bastant fàcil. Ahir sí que em van agafar els nervis, però avui he estat més tranquil·la gràcies als meus amulets que m'ha donat la meva família i espero que tot hagi sortit molt bé. Tothom ja sap què vol estudiar el proper curs. Ara falta saber les notes que en trauran en aquestes proves d'accés a la universitat i si l'esforç que han dedicat en aquest curs tindran la recompensa que busquen. Per això, segon de batxillerat és un curs molt enfocat a la selectivitat i en les darreres setmanes de curs els continguts que poden sortir a examen es treballen amb intensitat. Depèn de l'assignatura, hi ha hagut assignatures que han estat sempre des del principi més enfocades a l'ESL i considero que la majoria de profes s'han organitzat superbé i que al final segon de batxillerat està enfocat a l'ESL i és com així d'ESL. Tots els exàmens són de format de la selectivitat, llavors arribes aquí i és que al final no és un examen diferent al que ja has tingut. Et prepares per fer unes proves, llavors cada classe t'estan dient queda més per selectivitat, això entra selectivitat, és com tens la selectivitat molt present. I llavors com ja és com subnatural ja l'examen, perquè ho has fet tantes vegades que ja ho saps. L'altra cara de la moneda són els professors, que d'alguna manera també s'examinen avui. Alumnes i professors són conscients del que es juga en una selectivitat. Sí que em sento molt responsable, és a dir, que intento donar la màxima preparació possible i que els hi vagi la màxim de bé possible i confio molt en els meus alumnes, també. Sé que ells donaran tot el que ells puguin, no? Tot el curs està encarat aquest objectiu final, que és arribar el dia d'avui i fer aquest examen, no? Clar, això suposa molta pressió per ells. De fet, hi ha algun moment en què tinc la sensació d'estar més nerviós jo que ells, no? Clar, jo els he preparat per la meva matèria, que és Història de la Filosofia, i evidentment, doncs, vulguis o no, et sents una mica responsable també de com els hi vagis, és inevitable. A tot Catalunya són 42.000 els estudiants que avui, demà i dijous tenen la seva cita amb la selectivitat. Al Garraf, la xifra d'estudiants que la fan és ara inferior a la de fa uns anys, perquè els de l'Alt Penedès ja no s'examinen a Vilanova. I Sitges es referma com a destinació de turisme de reunions i aquests dies és la seu del Catalunya Business Meetings, una jornada que reuneix fins a una trentena d'organitzadors d'esdeveniments, francesos, belgues i suïssos, que estan interessats en les oportunitats de negoci al territori. Aquest turisme de reunions representa per Sitges el 50% de tota la seva activitat turística, un sector pel que el municipi vol seguir apostant. Són les jornades de treball amb entrevistes que reuneixen empreses locals de Sitges amb fins a una trentena d'organitzadors d'esdeveniments francesos, belgues i suïssos que estan interessats en el territori i en les oportunitats de negoci que ofereix. La jornada serveix per establir vincles comercials a través de trobades personalitzades de negocis, així com activitats que permetran als organitzadors d'esdeveniments conèixer de primera mà Sitges i la seva oferta. Aquest tipus de jornada el que ens genera és poder tenir moltes sinergies i oportunitats amb els buyers que venen a conèixer el destí i que coneixen aleshores la infraestructura que té l'entorn de Sitges, els hotels, els venues, l'oferta complementària en el nostre cas, i és una manera de viure l'experiència i veure que realment la qualitat que sempre es tracta de vendre a través de la publicitat i del màrqueting és una realitat. Aleshores, és una oportunitat extraordinària perquè és el moment en el qual ens coneixem one-to-one, presencialment. I això és la millor oportunitat per poder fer negoci, sempre. Sitges es va acollir fa pocs dies una trobada de l'associació més important d'àmbit internacional d'organitzadors de congressos i convencions. I properament acollirà també una altra jornada centrada en el segment del turisme, aconseguint situar la vila com la segona ciutat més important de turisme de reunions després de Barcelona. Ara ja pràcticament tenim el 50% és turisme vacacional i el 50% és el turisme MICE, que és aquest turisme de reunions. Per nosaltres és molt important. En els darrers anys el turisme de reunions està creixent de manera molt ràpida i és un turisme, evidentment, que nosaltres l'acollim amb els braços oberts. Som la segona destinació després de Barcelona a acollir aquest tipus de turisme i per tant nosaltres el promocionem al màxim. Ja hem fet una trobada d'aquestes a març, al març ara fem aquesta i més endavant en farem una altra. Es tracta això de sobretot vendre Sitges com un lloc on hi ha grans hotels amb grans sales i per tant pots venir a treballar però que a més pots gaudir d'una experiència única com és Sitges, no? Esdeveniments com el Catalunya Business Meeting que s'està celebrant aquests dies a l'hotel Calipolis de Sitges són una oportunitat única per posicionar el municipi en el turisme de negocis, ja que els organitzadors d'esdeveniments poden experimentar personalment la destinació i la seva oferta especialitzada.
I l'atur al Garraf, que continua amb la bona tendència en què ens trobem immersos des del febrer, són ja 4 mesos seguits en què l'atur baixa a la comarca. Per municipis són precisament els més petits, Canyelles i Olivella, els que tenen un mínim repunt de persones desocupades, però en el global del Garraf es registren xifres en positiu. La taxa d'atur interanual està per sota del 10%. Baixa l'atur al Garraf per 4 mes consecutiu. La xifra de persones inscrites al Servei d'Ocupació de Catalunya és de 7.358 al tancar el mes de maig, gairebé un centenar menys que el mes d'abril. Vilanova i la Geltrú baixen 25 persones al nombre de desocupats i ara en són 3.594. A Sant Pere de Ribes es retallen una vintena les persones a l'atur i es registren ara 1.568 persones sense feina. A Sitges hi ha 935 aturats, 37 menys que el mes anterior. Cubelles té ara 791 persones buscant feina, 24 persones menys que el mes passat. Canyelles i Olivella són els municipis que tenen un mínim repunt de persones desocupades. L'atur interanual també té al Garraf una lectura en positiu. Baixen en 219 les persones que busquen feina a la comarca al maig respecte ara fa un any i la taxa d'atur registral es manté per sota del 10%. A les portes de la temporada d'estiu i amb les contractacions que se'n deriven, tant al Garraf com a Catalunya la tendència és positiva pel que fa a la davallada d'aturats. A Catalunya s'ha notificat un nou rècord d'afiliacions a la Seguretat Social, més de 3.800.000 persones. I Sant Pere de Ribes està elaborant una diagnosi en l'àmbit de les persones amb discapacitat. Per fer-ho, s'estan fent sessions participatives que permeten recollir demandes d'aquest col·lectiu. La diagnosi ha de permetre identificar les necessitats específiques de la població amb discapacitat en relació als diferents àmbits vitals, així com les fortaleses del municipi en relació a aquesta temàtica. S'han fet ja sessions per recollir impressions de les entitats de persones cuidadores i de persones amb discapacitat intel·lectual o física. També es farà una nova sessió per recollir les inquietuds de joves amb discapacitat. La diagnosi es fa de la mà de la Diputació de Barcelona i es toca en tots els àmbits, des de les necessitats laborals i d'oci com l'habitatge, entre d'altres qüestions. Al municipi hi ha un total de 1.887 persones amb grau de discapacitat legal reconeguda, representant gairebé el 6% de la població. En aquest mandat, Sant Pere de Ribes s'ha posat en marxa la Regidoria d'Inclusió i Vida Independent. La idea surt d'escoltar les necessitats reals que tenen les persones amb discapacitat i les seves famílies. I ja era un projecte que estava en marxa des dels serveis socials. El que passa és que des de la nova regidoria d'Inclusió i Vida Independent hem fet com un relleu per tirar-ho endavant. Tenim una gran motivació i la veritat és que volem aconseguir que les persones no tinguin igualtat d'oportunitats en tots els àmbits. Per això estem fent una diagnosi també del municipi per veure com estan les persones que tenen algun tipus de discapacitat, algun tipus de dependència, per veure quina és la seva situació i què podem fer des de l'Ajuntament per millorar la seva vida. I parlem de l'oferta de festivals del Garraf, que, com saben, és molt rica amb diferents propostes, no només musicals. I la majoria s'agrupen sota la marca del Garraf Sona, una iniciativa de l'àmbit de turisme de l'Agència de Desenvolupament Econòmic No de Garraf, que busca consolidar una imatge de la comarca com a terra de festivals. Un segell que ja fa 5 anys que funciona i que es renova aquest any amb una novetat per al públic, una experiència de gamificació a través de realitat augmentada. 22 festivals del Garraf se sumen aquest any al Garraf Sona, terra de festivals que impulsa l'Agència de Desenvolupament Econòmic No de Garraf, amb la voluntat que els festivals esdevinguin un pol d'atracció de visitants. El Festival de Dansa Vaivé de Sant Pere de Ribes és la darrera incorporació a aquest segell que plega l'oferta d'esdeveniments i activitats de la comarca relacionades amb la música, les arts escèniques, el cinema i la literatura, entre d'altres. Tot plegat amb propostes repartides al llarg de pràcticament tot l'any, que també ajuden a la desestacionalització dels visitants. Les persones que venen a aquest festival, al llarg del dia, si és un dia que venen o si poden venir més dies, podien fer al final
podrien conèixer la nostra comarca, no? És un pol d'atracció per després veure i conèixer la cultura, la gastronomia, una mica el leitmotiv que fem sempre des de Nou de Garraf i des del Departament o el Servei de Turisme, en el sentit de vine a Garraf, coneix totes les avantatges, tots el potencial i diguéssim, els valors que té la nostra comarca. I precisament amb aquest objectiu, que els festivals serveixin per conèixer el territori, una novetat d'aquest any és el Garraf Sona The Game, un joc interactiu de realitat augmentada desenvolupat per Som Experiències. S'hi pot accedir a través d'una web app i caldrà caçar el logo del Garraf Sona per obtenir punts, i qui més n'aconsegueixi tindrà premis relacionats amb el turisme i la restauració. Si s'assisteix als diferents festivals del Garraf Sona fins a finals d'any, els usuaris i usuàries trobaran un tòtem en el que escanejaran el QR i els apareixerà una experiència de realitat augmentada, que és una tecnologia amb la que nosaltres treballem i que, bueno, ja ho veuran, hauran de fer una mena de caça per obtenir punts i, sobretot, això, poder escalar la classificació general, que el que volem és això, que moltes persones, tant de la comarca com de fora, coneguin el Garraf Sona, coneguin la comarca. L'assistència als festivals és el que dona més punts, però també es premia visitar espais del Garraf. En aquesta experiència de gamificació, que és una prova pilot d'aquest any, hi ha també 43 punts geolocalitzats de la comarca i s'hi podrà començar a jugar en un parell de setmanes. El cartell del Garraf Sona d'aquest any és obra de l'artista vilanovina Irene Garcia i s'hi veu una noia que posa en valor els sentits. L'oïda, el tacte, la vista, tot. I bueno, a nivell cromàtic he volgut fer una proposta fresca, també de tècniques, no? Una mica tradicional, una mica de collage, una mica d'esprai, doncs, bueno, fer com un combo mix de moltes coses. El projecte Garraf Sona compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i inclou festivals com el FIMPT, la Rua Summer Carnaval, el Sitges Film Festival o la Festa de la Verema. Els festivals del programa superen, segons Node, els 300.000 assistents. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Tot a l'Esport, patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. No serà fàcil, de fet, serà molt difícil per aconseguir l'ascens a Hockey Lliga a Plata. 50 minuts amb els 5 sentits posats. I va l'Eixa, llença el gol, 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 gol! Marca el Patila directe! El Vilanova que ho celebra! Buscant a Martínez, Martínez llença, gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Gol, gol, gol! Marca Martínez, marca el Patil! Marca Martínez, marca el Patil! El llançament, la parat! El Vilanova a la final! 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 El Vilanova jugarà per la 5 contra el Reus la setmana que ve i l'altra! Ho celebra Alexis Castro! Ho celebra tothom! I ara tocarà, doncs, la setmana vinent, tornar a lluitar-ho. Doncs és la promo i és la notícia amb què avui obrim aquesta cortineta d'esports, aquests partits en directe que els oferirem des d'aquesta casa, aquests dos partits, aquesta final d'ascens a l'hoquei Plata del Club Patí Vilanova. Xavi, ahir en parlàvem, fantàstic com està el Patí. Ho podrem viure en directe de nou a través d'aquesta casa i, a més, ahir ja ho avançàvem en aquella primícia, que podrem comptar amb el factor pista Casernes. Clar, és la bona notícia, no?, que no s'hauria d'haver jugat a Casernes, però ho farà. I ara entens d'on te venia la veu del Jordi Martí Torta. Sí, ens ha quedat molt clar. Ha tingut un cap de setmana brutal on se la va deixar literalment en partidassos com el que es va jugar a Casernes davant del Sant Celoni i després també al desembat. Però la notícia és aquesta, no hi podien faltar. En el cas que haguessin de ser tres partits, seran tres partits en directe, dos a pista reusenca, i el que s'ha de jugar a la plaça de les Casernes, tant de bo el Club Patí Vilanova ho pugui resoldre
abans fins i tot, i per la via ràpida, en tot cas, siguin els partits que siguin, els podreu seguir en directe des de Canal Blau. Hem aconseguit aquesta qüestió i, per tant, nosaltres feliços avui de poder-ho dir. El primer partit a Reus aquest cap de setmana, el següent serà a les casernes davant de tota la nostra gent. La veritat és que esperem que tingui un final bastant millor, que s'apropi bastant més al que li ha passat al Club de Futbol Vilanova aquesta temporada, on també amb les càmeres de Canal Blau vam poder assistir a aquesta fita històrica que era l'ascens a Lliga Elite, que no pas, per exemple, ja començo a lligar temes amb el que va passar a Cubelles, al Pons i Ventura, al cap de setmana, on també hi teníem un equip immers en una lluita per un ascens, era l'Atlètic Cubelles, que tot just en el seu primer any de vida el teníem exiliat al grup 28è de quarta catalana, grup duríssim de la zona de Tarragona, i on després de ser segon classificat es va guanyar el dret a jugar al play-off d'ascens. Play-off contra rivals de la seva pròpia lliga i sempre amb el factor camp a favor, perquè el fet de ser segon feia que tant les semifinals, que van superar la setmana anterior, com aquesta gran final la juguessin a casa. Malauradament, però, va ser el Creixell qui es va acabar enduent la victòria i, per tant, també aquest anhelat ascens. Partit on es van deixar veure un pèl nerviosos els d'Ivan Atenza i on van decidir segurament un palet de mala fortuna i la bola aturada. Gentada al Pons i Ventura, també un bon grapat de gent expedició del Creixell i el que dèiem de la mala sort, perquè aquí al porter del Cubella se li escapa la bola. Jo crec que hi ha una falta clara, però l'àrbitre diu que no i, per tant, dona per bo el contacte de Hamza amb el porter Aleix Galvé, un Aleix Galvé que després convertiria el que gairebé era una aturada majestuosa en una pilota que s'enverina i acaba caient a la pròpia porteria. Una primera meitat amb poquetes ocasions, amb alguna arribada de l'Atlètic Cubelles, amb alguna també del Creixell i que en res, en 10 minuts de la segona meitat es convertia en un malson amb el 0-1 primer i amb el 0-2 després. El primer gol del Creixell, obra de Moja, i el segon de Hamza Lamkadmi. L'Atlètic Cubelles, que a més, fruit dels nervis, va veure com li expulsaven un jugador ja a la banqueta, per tant no hi va haver inferioritat numèrica, i en el moment de mirar de forçar un gol que com a mínim generés dubtes en el Creixell, va tenir mala fortuna. Bona rematada de Lluís Navarro, que s'estavella al pal. Un Atlètic Cubelles que ja amb tot a dalt fins i tot va concedir alguna errada i va estar a punt de veure com Hugo Lorente feia aquest golaç des de la distància. Un Atlètic Cubelles que ho va provar fins l'últim instant de tot, però repetim, no va tenir fortuna en aquests darrers metres i va seguir fallant en alguna ocasió que segurament hagués generat un palet més d'incertesa. Bona passada en llarg i la rematada de Daniel Muguera, que marxava fora. Al final, per tant, aquest Creixell, que durant la Lliga regular havia perdut els dos partits contra l'Atlètic Cubelles, tant a terres tarragonines com aquí al Pons i Ventura, que finalment serà l'altre equip que pujarà a la categoria d'aquest grup 28è. Una pena absoluta, evidentment, per un Atlètic Cubelles que amb un equip, com ens van venir a explicar aquí el capità Lere i el seu entrenador Ivan Atenza entre setmana al Blau Esports, amb un equip fet bàsicament entre amics, un club molt jove, però que s'ha trobat amb aquesta possibilitat de premi, doncs al final, evidentment, s'han dut una decepció. L'aplaudiment del tècnic d'Ivan Atenza cap a l'afició i, com dèiem, res a dentelar. Una temporada absolutament genial dels cubellencs. Hemos estado muy nerviosos, hemos estado fallando errores en el pase que no los cometemos porque somos bastante eficaces siempre en pase. No hemos hecho la presión que siempre hacemos. Supongo que será los nervios de jugar una final, que no es fácil, y nos ha pesado un poquito. No nos ha salido nada bien hoy. Y encima las ocasiones que hemos tenido tampoco las hemos metido, que hemos creado un par de ocasiones al final. La valoración es justo vencedor el que sea, le doy la enhorabuena desde aquí y que nosotros lo vamos a volver a intentar el año que viene. No, la temporada ha sido increíble. Hemos hecho un grupo espectacular. Eso es lo que me llevo, ¿no? La afición está hasta reventar hoy. No hemos podido, pero bueno, una pena. Una temporada espectacular, la verdad. Primer año del club, lo hemos pagado todos los jugadores, todo en contra. Y mira dónde hemos llegado. Sí, si lo valoras así, está de puta madre, pero ya que estás aquí, duele mucho, ¿eh?
Evidentment, decepció final després d'una temporada, això sí, magnífica. I un cap de setmana on han passat moltes més coses, demà en seguirem repassant algunes, però on sobretot hi ha hagut molta activitat a la façana marítima, perquè hem tingut cap de setmana d'aquatló i de triatló. Ciutat de Vilanova, dissabte va ser el moment per l'aquatló, que és ja la tercera edició, un aquatló de Vilanova amb dues modalitats, l'absoluta i també l'aquatló jove, i on bàsicament va acabar dominant el club Prat Triatló, que es va endur el triomf tant en la categoria masculina com en la femenina del tercer aquatló Ciutat de Vilanova, victòria per Tomàs Sahade i per Anna Flaquer, i pel que fa al tercer aquatló jove, victòria per David Llorente en categoria masculina i per Neus Tiruelos en la femenina. 135 inscrits al tercer aquatló Ciutat de Vilanova, que era un quilòmetre de distància nedant i després 5 quilòmetres cursa a peu, i després en l'aquatló jove 88 inscrits. Per tant, el Prat Triatló, que va ser el gran dominador d'aquesta jornada de dissabte, i després l'endemà, el diumenge, era la gran cita, la prova reina, el 24è Triatló Ciutat de Vilanova. Al final, gairebé 400 inscrits. Per tant, entre un cap de setmana i l'altre, les dues proves que ha organitzat el Club Transtriatló, també d'aquí a Vilanova, hem estat parlant d'unes 600 persones, 600 atletes, i en aquesta 34a edició del Triatló Ciutat de Vilanova, el club dominador va ser el barceloní Catoa, que es va endur la victòria amb Albert García Serra en la categoria masculina, amb un temps de 54 minuts i 19 segons. Segon va ser el seu company del Catoa, Albert Berrocal, i tercer, Alejandro López. De fet, el Catoa acabaria ocupant 3 de les 4 primeres posicions d'aquesta categoria masculina, però és que el club barceloní també es va endur el triomf en la femenina, amb un jove valor de l'atletisme català, com és Clara Aulines, encara sub-23, i que amb 1 hora, 1 minut i 59 segons, l'única de totes les atletes que va baixar de l'hora i 2 minuts, va acabar superant aquest trajecte de 750 metres de natació, 20 quilòmetres en bicicleta i 5 quilòmetres a peu, de cursa a peu, com la millor classificada. Repeteixo, cap de setmana de gairebé 600 atletes a la façana marítima de Vilanova i la Geltrú. Mira, seguirem parlant d'altres temes. Abans, només perquè et quedi, Capa, parlant de Cubelles i de futbol, no continua el Club de Futbol Cubelles. Encara queda un partit per acabar la temporada, però el club ja ha fet oficial que no continua Capa, i sonen veus que potser marxa a Olivella. Ja t'ho ampliaré quan sigui oficial. És una dada, ens la quedem, sí, i ho anem ampliant. Xavi, t'he d'acomiadar ja perquè ens quedem sense temps. Molt bé. Ens veiem demà més? Fins demà. Vinga, doncs nosaltres tanquem edició, arribem al final d'aquest repàs informatiu de dimarts. Demà arribem amb més actualitat a Canal Blau. Els hi esperem, que vagi molt bé.